un projecte que ja fa unes setmanes que estem treballant, però que ens semblava també interessant que us poguéssim explicar, que és un projecte ambiciós de ciutat, que és la renovació de tot el que és la il·luminació de Nadal del centre comercial d'Olot. Potser perquè sapigueu una mica com funciona el tema de la il·luminació de Nadal. La il·luminació de Nadal a la ciutat té dues parts, una que són les entrades, ja, i les rotondes, que això és un tema que fa l'Ajuntament i financia l'Ajuntament, i després hi ha tot el que és la il·luminació del centre comercial. Aquesta il·luminació és una il·luminació que històricament doncs, han anat pagant cada un dels carrers, cada carrer doncs, moltes vegades coordinats per l'Associació de Comerciants, doncs, els comerciants han anat finançant aquests llums, i el que fa l'Ajuntament és pagar el consum i pagar la instal·lació, és a dir, la brigada els instal·la. Quan vam acabar les festes de Nadal de l'any passat ja vam veure que realment doncs, a Olot li feia falta un canvi, ja fa anys que en parlem, però bueno, realment crec que és una cosa molt important, sobretot per aquestes dates, intentar de tenir doncs, una bona il·luminació de cara a Nadal. Nosaltres no sospesem una ciutat sense llums, és que és impossible també. Lògicament ens interessa pels nostres negocis, pels nostres per tots plegats, no? I penso que és importantíssim doncs, tenir una cosa ben adequada. Nosaltres des de l'any passat ja vam començar a moure doncs, tot el tema, hem començat doncs, a fer pressupostos, primer de tot vam decidir l'empresa subministradora, jo penso que ara ho tenim tot molt ben encarat, i realment doncs, llavors va venir les diverses doncs, reunions en diverses doncs, comerciants, per carrers els vam necessitant també, entitats bancàries, per veure ja amb quines possibilitats hi havia de poder financiar doncs, tot això. En principi hi ha hagut molta il·lusió, nosaltres som els principals que tenim doncs, més convenciment de que tot això s'ha de fer. Realment ha sigut un projecte llarg, és un projecte llarg perquè ha sigut costós d'elaborar, també hem pogut fer participar bastants doncs, els comerciants doncs, a l'hora de poder elegir una miqueta doncs, tots els motius nadalencs. Crec que ho tenim tot bastant lligat, realment doncs, el projecte que es va explicar, que era un projecte com ha dit l'Estanis, a 3 anys de lloguer, perquè normalment arribem a la conclusió que no val la pena comprar-los i llavors ve'ls anar reparant o que quedin obsolets i llavors no sapiguem res de què fer. I llavors realment la nostra idea era realment enfocar-ho d'aquesta manera i enfocar-ho lògicament als comerciants. Els comerciants, lògicament hi ha hagut bastantes respostes, per lògica vull dir, han contestat bastants. Tenim ja contractes ja firmats que ja es comprometen a 3 anys doncs, poder fer les quotes que nosaltres ja hem decidit de fer-ho, són quotes molt còmodes, són quotes que en un primer any es pagaria doncs, una quota en principi determinada de poc import i després l'any que ve pagarien 4 quotes en 4 mesos dividits per semestres doncs, acabarien de pagar la quota que llavors encobriria el segon any i el tercer any, o sigui, en principi el segon any es pagaria doncs, el segon any i el tercer, per dir-ho d'una manera. O sigui, nosaltres en principi vàrem estar pensant doncs, unes quotes, que és les que realment doncs, la gent tenen, i en principi, doncs, no sé, nosaltres hi ha hagut una mica de canvi, una mica també de preocupació, perquè realment la gent no contesten, i llavors doncs, nosaltres volem abordar-ho directament nosaltres i a veure realment parlant amb l'Ajuntament a veure si realment aconseguim doncs, que la gent doncs, sensibilitzi una mica de què és el que volem doncs, fer i realment doncs, siguin participatius i puguem fer doncs, realment aquest enllumenat que nosaltres volem aconseguir. No? Nosaltres demanàvem per carrers, per poder-se fer per carrers, un 80% de participació. No l'hem aconseguida, no l'hem aconseguit, hem aconseguit una mica menys, però realment voldríem doncs, que la gent a vegades per desconeixença o a vegades perquè realment no es decideix poder-la doncs, readreçar i dir realment doncs, que el seu carrer el considera important doncs, que participi i realment no sé, veure realment a veure quines possibilitats hi ha de poder-ho fer. No? Nosaltres ara, com ha dit ell, hem editat una nova carta. Nosaltres parlàvem en principi d'uns preus total de 200, em sembla que eren 240 euros la primera proposta. Parlant amb l'Ajuntament, ells també s'han implicat molt més, nosaltres també, lògicament, torno a dir, tenim un interès important, hem rebaixat d'aquesta quota de 240 a 150 euros. 150 euros per 3 anys. O sigui, això penso que és bastant assumible i crec que ningú pràcticament, no sé, em sembla a mi que no podria dir que no. O sigui, com he dit, la primera quota seria doncs, aquest any, seria doncs, una quota de 50 euros i amb això cobriríem aquest any. O sigui, l'any que ve llavors pagaríem 4 quotes de 25
en cada trimestre, o sigui, cobriríem el segon i el tercer, o sigui, jo penso que és super assumible i penso que realment si algú ens diu que no és perquè vol dir que no, perquè realment a tots ens interessa realment la ciutat tenir-la adequada, no? Poder ara nosaltres ens anem sobre el 45% de les persones que ens farien falta, o sigui, ens farien falta ben bé un 55% més d'implicació de tots els comerços, entitats que ja ens han contestat, moltes entitats que normalment no participen, entitats bancàries vull dir, i realment si hi ha algun despatx professional que vol col·laborar també, lògicament nosaltres els hi hem demanat també. Tots els comerciants de tots els carrers, independentment del número de carrers que del número de comerciants que hi ha, paguen el mateix, i això és molt important, perquè si no ens trobem, doncs, com a moltes ciutats, que allà on els carrers on hi ha més comerciants, doncs s'il·luminen molt, i el carrer que té dos o tres, és difícil que dos o tres comerços puguin pagar la il·luminació. Per tant, el projecte que planteja l'associació ens sembla interessant perquè aborda tots els carrers on hi ha comerç, i això és un avantatge, perquè la persona que està en un carrer que hi ha poc comerç no té cap culpa també a vegades, i és a vegades a qui més se l'ha d'ajudar, no? Perquè doncs està allà amb dos o tres comerços, i per tant això és una primera cosa. La segona, que nosaltres també hem d'explicar que hi ha carrers que per l'estat actual dels llums doncs no es podran penjar, i això hi ha d'haver els comerciants que han de ser conscients. Cada vegada està més deteriorat la il·luminació, alguns, com dic, no es troben recanvis, no és que puguem trobar recanvis de les bombetes, és que no n'hi ha. Per tant, si no es poden penjar, bueno, que sàpiguen llavors els comerciants que en alguns casos hauran de també fer una despesa si és que volen llum, perquè al final els hauran de tornar a comprar. Per tant, nosaltres no plantegem com a ajuntament que no hi hagi llums a la ciutat, però en tot cas sí que demanem que l'Ajuntament fem un esforç molt important. Ja dic que per primera vegada ens impliquem, l'associació fa un esforç molt important perquè també ajudarà. Home, sí que fem des d'aquí una crida perquè el màxim nombre de comerciants, de negocis que hi ha al centre, doncs s'impliquin i ajudin en aquest projecte.